Després d'estar gairebé 6 anys separats, Gossos ha sigut l'encarregat de tancar la 24a edició del Festival de Cap Roig amb la seva nova gira A Reviure, i ho ha fet per la Porta Gran. La banda catalana de rock ha aprofitat l'ocasió per oferir als assistents un concert on poguessin reviure alguns dels grans hits que els hi han donat renom al llarg de les 3 dècades de trajectòria musical. Oxigen ha sigut la cançó escollida per començar la seva actuació davant d'un públic fidel i entregat, i amb temes com Tot és fosc, Una oportunitat o Nits de glòria, els manresans han aconseguit que els assistents no deixessin de cantar durant les més de 2 hores de concert. La banda, que ha tornat a tocar Cap Roig 11 anys després, ha trobat l'espai a la meitat del show per una part acústica, on ha aprofitat per recuperar en directe temes com Més lluny, El fullet o Mira'm bé. I han sigut Corren, Rere teu o Quan et sentis de marbre les cançons que han tancat l'espectacle i la 24a edició del festival. Tot això després que els cantants de rock catalans hagin recordat que aquesta és l'última actuació a l'aire lliure que faran. Aquest sol li tanca bé els ulls, la que es toca amb l'ànima, deixo la ment en blanc, veig una espiral, avui no seré un covard, avui seré valent, cap més passa enrere.